Iniciativa Catalunya Verds vol seguir endavant amb la posada en marxa de la consulta ciutadana sobre la gestió de l'aigua a Sant Cugat. Davant l'última pujada del 22% en el rebut, els ecosocialistes van proposar el mes passat que en finalitzar la concessió del servei de l'aigua municipal a l'empresa Sorea, l'Ajuntament fes una consulta ciutadana per conèixer si els santcugatencs i santcugatenques volen una gestió pública o privada d'aquest servei. Aquest procés consultiu estaria emparat pel Reglament Orgànic Municipal i de Participació Ciutadana que preveu aquests referèndums sobre assumptes de competència municipal. Per tirar-ho endavant, la formació necessita 9.000 signatures, l'acord per majoria al ple municipal i l'autorització de la Generalitat. Per això, diuen, cercaran el recolzament d'altres parts. El que volem és que es tiri endavant aquest procés, però aquest procés no el volem fer sols. Aquest procés el volem fer amb altres entitats. I volem fer-ho amb entitats de tot tipus. Entitats polítiques, entitats cíviques, entitats socials, entitat de tota mena, entitats veïnals. La formació considera que cal una labor de pedagogia per informar la ciutadania sobre què suposa privatitzar la gestió de l'aigua. S'ha d'explicar a la gent què vol dir privatitzar l'aigua, quines repercussions té sobre la qualitat de l'aigua, sobre el preu, sobre el futur de l'aigua. A més, aquest procés creiem que permetrà combatre l'opacitat amb què es produeix tot aquest procés de privatització de l'aigua. Boix ha dit que iniciarà una ronda de contactes amb forces polítiques i entitats municipals per tal d'arribar a aquest acord. L'aigua no s'ha de veure.